ja hem vist els postres de les pobles veïnes i ara m'anarem com no, amb les tres. Aquí som els que ara els actuarem i aunque vostès ja mos coneixen molt, jo m'he posat el paper d'aquí de grup folclòric i els canalaris, el currículum. Jo penso que, sincerament, de Vinaròs no tinc que dir-ho, tinc que parlar. Perquè se parla una miqueta en el cor també. I l'altre, a la segona vegada, l'altre, a la quarta, la quinta mostra de xiquets balladors que vindran vostè d'aquí, jo us prometo que de paperetres. El que passa és que m'ho han donat a última hora i no m'ho he dit. Però a mi m'agrada parlar d'esta manera. M'agrada parlar en sentiment, en cor i després a les poblacions veïnes com m'han dit en Carló, Ser o Alcalà, o els que vinguen a vegades de Càlid, segons el poble que pot vindre, jo crec que és més bonic saludar-los i parlar així, d'esta manera. Doncs bé, d'esta manera saludem al grup, una servidora saluda a tots els jovenets del nostre grup, els balladors i balladors xicotets del grup folclòric Les Camarades, que com tots els altres que han sortit antes, són els que ens seguiran en les nostres tradicions i seguits. I vostès també sabran que Vinaròs és un poble que ara s'ha fet més gran i tot el que vulguin, però és un poble de raïns llauradores i de la gent que anaven com els nostres abuelos, els nostres pares, en els carros rosinats es va plegar. I això és que encara que s'hagi perdut molt, però encara està en el nostre sentiment, en els nostres raïns. Doncs bé, per a tots vostès del grup folclòric, els acollim amb molt de carinyo i els anem a dedicar per a vostès tres cançons que ballen sobretot el grup més xicotet. I es començaré en la carraspera. Per a tots vostès. Gràcies. Que no s'apeguen tant. Imaginen tota aquesta gent jove que ara ha vist balladretes que devia tindre 3 o 4 anys, n'hi ha de 5, de 6, de 7, de 8 i de 10 també. Imaginen d'aquí 10 anys tota aquesta gent i hem d'animar-los molt, els hem de donar molt de carinyo, ensenyar-los molt, perquè pensen vostès que la majoria... Ja està. Sabeu per què és allò, la veu, perquè el que anava a dir? És que la majoria d'ells seran els que ens donarà la paga a nosaltres. O sigui, que creix que et reprenguen i que treballen. Perquè ells seran el futur de Vinaròs i de tots els pobles. Vale, comencem la carraspera? Vale. Això els passa als millors artistes, eh? Pensem que això és en rigorós directe i això pot passar, eh? Als millors. Què canvia? Gràcies.
nueva de la casa. En mi pueblo la fe mira eso, que se estila un abrazo y un beso. En mi pueblo la fe mira eso, que se estila un abrazo y un beso.